Han participat prop de 250 persones convocades per l'obra cultural balear d'Inca. Els participants del lip dub que s'ha gravat avui a Inca s'han distribuït entre la plaça Mallorca i la plaça de l'Ajuntament. En total hi han participat prop de 250 persones. Els lip dub s'han posat molt de moda. L'objectiu és congregar el màxim de persones possibles, tot durant un recorregut coordinant música i escenografia, en aquest cas pel centre d'Inca. La música del lip dub és un poema musicat del Pare Colom, interpretat pel grup No Diguis Dois. Es tracta d'una cançó reivindicativa i fins i tot el personatge que representa el religiós apareix a la seqüència. He fet el paper del Pare Colom, que és una persona molt estimada Inca, un savi, i va deixar per nosaltres un llegat, que és el que estem llegint ara i musicant en aquesta festa d'avui. El videoclip s'ha gravat amb una sola càmera i un pla seqüència, i apareixen, entre d'altres, els caparrots i els gegants, però també molta gent de les associacions culturals de la ciutat. Entre tots, però, han aconseguit coordinar-se a la perfecció i gaudir d'un matí de festa. Nosaltres tocam aquí un ball, i únicament ja pujant cap a la plaça i cantam el estribillo d'Ester nostre. Alhora sí, per fomentar la llengua i edificar-la, benvingut sia. Molt bé, és la veritat que superbé.